És la foto de família abans de començar la caminada al Mas de Gavaldà de Constantí per la zona de Riudarenes. Són una 60ena de persones les inscrites a aquesta activitat emmarcada dins del cicle Fem Estiu, Fem Constantí. Alguns dels participants s'hi han apuntat perquè els agrada caminar, d'altres volen conèixer les històries que s'amaguen darrere dels masos i camins que visitaran. Renovar el que han viscut tota la vida, no? Aquí al poble, no? I bueno, pues fa gràcia, després agrada anar a caminar, encara que fa molta calor. M'agrada molt caminar, doncs, una manera de fer exercici. M'he apuntat perquè és la ruta d'anar amb dos masos i amb coses medievals i això, és tot aquest mes de juliol i m'agraden els temes que parlen. La ruta recupera camins històrics del municipi i alguns dels masos abandonats. Fins i tot els carros dels Tres Toms hi participen. A través de la natura, el patrimoni i l'esport fan un repàs de la història dels masos i donen a conèixer el terme municipal de Constantí. Veurem dos masos que tenien una mica de rivalitat entre el mas de la Simona i el mas de Gavaldà, perquè eren dos masos que competien a veure qui tenia la bassa més gran, a veure qui tenia les eines més novedoses. I després també hi ha una cosa bastant curiosa, que és que i poca gent sap, bueno, gent de Constantí sí que ho saben, però que és que aquí a Constantí predominava la vinya, no? Per tant, el paisatge que podíem veure era molt més semblant potser el que veiem ara del Penedès, que no pas el paisatge dominat per avellaners i oliveres que tenim actualment. En total són 3 jornades. La següent serà el dimarts 13 de juliol. La ruta es farà pel camí dels Alballons per conèixer el Mas Vermell. El dimarts 27 de juliol la sortida serà temàtica sobre la vida en un mas.